que parlo en nom de l'Assemblea Feminista Revolucionària de Reus, que és l'Hora Violeta, i és una pàgina. Sentir que comenten com tinc el cul quan vaig a buscar el bus per anar a treballar. Una entrevista on em diuen que la faldilla hauria de ser més curta. Burles i mirades quan vaig amb els infants de l'aula a la piscina perquè no vaig depilada. Guarra. Cuido de l'àvia i no puc buscar feina. I em torno dependent i perdo autonomia. Vaig al lavabo i no hi ha cap paperera on tirar la compresa. I me l'he de guardar la motxilla fins trobar-ne una, on la llenço d'amagat. Tens parella? Vols venir a casa meva? Em diu el cambrer mentre rento els plats d'aquest restaurant de merda. El jefe comenta que ens hauríem d'arreglar més. Una mica de maquillatge sempre queda millor. Sento que em xiulen quan torno a casa. Em sembla sentir passes darrere meu. Mentre intento aparcar enmig del caos del matí em criden: d'on havies de ser? Em deixa batallant la llum i m'il·lumino amb espelmes. La pensió de misèria no m'arriba per més. Algú em pregunta: no has pensat en posar-te més tetes? Les companyes del curro parlen sobre els fills que tenen o volen tenir i s'escandalitzen i m'interroguen quan comento que no vull ser mare. El meu nòvio s'enfada perquè he plegat tard. Estaves follant amb algú altre? Bromes pesades sobre la meva panxa. Noto com el company del súper em frega el cul. Potser ha estat sense voler. Ja sóc massa vella per aquesta botiga de roba, o massa gorda, o no vesteixo prou a la moda. L'encarregat em posa la mà a l'espatlla per parlar-me, però la baixa fins al pit. Jo em poso tensa, però no sé què dir. Treballo 9 hores al dia, però el contracte diu que en són 3. L'home aquell ha tornat a venir a esperar-me a la sortida de la feina. M'està assetjant des de fa unes setmanes. Retrets a casa perquè no he fet el sopar, o no he anat a comprar, o m'he oblidat de fer alguna de les meves suposades obligacions. Avui m'han dit que m'acomiaden de l'empresa perquè no rendeixo prou. Ahir vaig dir que estava embarassada. Veig anuncis d'operacions d'estètica quan camino pel carrer. Puta, em crida el meu ex quan passa amb la moto per davant la panaderia. Estic molt cansada i demà entro a les 6, però sóc jo qui s'aixeca quan la nena plora a la nit. Les persones de classe treballadora han de fer front a múltiples atacs contra la seva dignitat i a condicions d'explotació i subsistència. I les dones no en són una excepció, però a més se'ns afegeixen tot un seguit de violències patriarcals que sumen més pes a les nostres esquenes. Violències normalitzades, invisibilitzades o negades. Violències que sovint venen de les mateixes persones treballadores, igual precàries com nosaltres. És per això que entenem que la perspectiva de gènere ha de formar part també de totes les lluites i que cal tenir en compte les desigualtats existents dins les pròpies oprimides. Per un primer de maig de classe, combatiu i feminista.